Com en totes les disciplines, la numismàtica té un vocabulari propi, un vocabulari que defineix diferents aspectes de la moneda. Hi ha una paraula, els eixos o la direcció d'encunys, que sempre que fem cursos ens pregunten què és això. De fet, és un concepte que sembla molt abstracte, però veurem que és molt fàcil de definir. La direcció d'encunys té a veure amb la relació que té la imatge de l'envers de la moneda amb la del revers. I és important saber com estan encarades aquestes dues cares, perquè així ens permet conèixer problemes o maneres de fabricar i produir la moneda. El que es diu direcció d'encunys és el mateix que en molta bibliografia trobem com l'alineació de la moneda. També he dit que es pot trobar com eixos que té la moneda. Hi ha molta bibliografia que indica en aquesta relació de l'envers i del revers utilitzant fletxes. Això es feia en llibres d'època del segle XIX. En el segle, començaments del segle XX, aquesta direcció de l'envers respecte al revers s'indicava amb els graus d'un angle. Llavors podies trobar monedes que et deien que estaven a 360 graus o monedes que estaven a 180 o 270, també incloent-hi els graus intermitjos. Actualment fem servir les hores del rellotge i per indicar que una moneda està encarada diem que està a 12 hores. Si una moneda té a l'envers i al revers oposats, diem que està a 6 hores i llavors també fem servir les hores entremig. Normalment, si una moneda està encarada a 12 hores, és a dir, que té l'envers i el revers iguals, diem que té un encuny medalla. Això és actualment com es defineix. I si, en canvi, la moneda està a 6 hores, es diu que té un encuny moneda. Ara ho veurem una mica més clar amb els exemples que us posaré de monedes. Per exemple, aquí tenim una moneda ibèrica, una unitat ibèrica. Tenim l'envers, que el tenim enfocat, diríem que l'envers, aquí estan les 12, doncs si a aquesta moneda li donem la volta, veiem que el genet ens queda inclinat cap a les 5. És a dir, que el cap del genet dona el que amb hores del rellotge seria les 5. Diríem que aquesta moneda té una direcció d'encunys a 5 hores. En canvi, si agafem aquest sesterci d'època romana, veiem a l'emperador 12 hores. Si això li donem la volta, veiem que la imatge del revers està a les 6. I si agafem una moneda d'època moderna, també veiem el bust del rei Felip II. Si li donem la volta, veiem que l'escut també està a 12 hores. Aquí tenim tres exemples d'una moneda amb encuny, que diríem medalla, a 12 hores, una moneda amb encuny moneda a 6 hores i una moneda amb un encuny a 5 hores.